Jo el definiria com excel·lència, innovació, eficiència. Creiem que és el pulmó de l'hospital. Per nosaltres és necessari, indispensable i és molt important. La nostra unitat es dedica al reprocessament de tot el material, des que entra a la unitat, es neteja, es desinfecta i s'esterilitza. És a dir, fem una traçabilitat important d'aquest material. Podem traçar des que entra al servei fins que és imputat o és utilitzat en aquest pacient i se li veu tots els controls que tenim biològics, químics i físics a aquest material. La bona traçabilitat d'aquest material és la seguretat del pacient. Nosaltres creiem que el servei d'esterilització té que tindre molta més visibilitat. En tots els àmbits, vull dir, tant a plantes com a serveis, com inclús als caps de servei. La gent pensa que ho rentem tot i es pot reutilitzar tot, no saben realment el que fem aquí. És un servei que necessitem que l'ampliïn perquè s'està quedant una mica petit. Si tot creix, això també creix. I si fem més activitat, tant quirúrgica com de consultes, també necessitem més avanços tecnològics i més personal especialitat.